Acabada la temporada alta, les Balears són les que pateixen amb més força els efectes de l'atur. L'increment al mes d'octubre és superior al 10%, és el més elevat de l'Estat. Els sindicats parlen d'ineficàcia econòmica del govern i de situació social insostenible. L'executiu es manté en positiu i confia que els símptomes de recuperació es consolidin. El mes d'octubre ha tancat amb 84.761 persones inscrites en les llistes del Servei d'Ocupació a les Illes. Són un 10% més d'aturats que el mes de setembre, l'increment més elevat del conjunt de l'Estat. També hi ha 3.000 persones més sense feinar ara que un any enrere, però en aquest cas l'augment és dels menors de l'Estat, un 3,7%. Al conjunt d'Espanya, el nombre d'aturats registrats a les oficines de l'INEM continua superant els 4 milions, després de créixer un 1,5% a l'octubre i més d'un 7% respecte al mateix mes de l'any passat. Paciència és el que es desenvolupa a la cua de l'atur, on l'espera pot ser de més de mitja hora. Alguns dels que esperen torn fa anys que venen. Estic apuntada en Esparo, de dia 27 de febrer de 2007. He vengut a cellar cada vegada. Altres esperen que els toqui mentre pensen a cercar alternatives. Estudiar algo porque a lo mejor tienes un poquito de más salida, pero ya lo veo un poco difícil a mi edad. Aquests dos germans s'han quedat sense feina en finalitzar la temporada. Tot i això, es mostren més optimistes que l'any passat. Ha ido mucho mejor que el año pasado. Parece que se va mejorando todo el tema de la hostelería, pero todavía se nota. L'alegria evident de la Conselleria de Treball és per la millora de les xifres en relació al 2009, ja que Balears és la comunitat amb el menor increment interanual. El que tenim és una barca que anava marxa enrere, en la seva inèrcia, el motor s'ha ficat marxa endavant amb molta força, i el que hem fet aquest enguany, i vostès veuen aquestes xifres d'atur, les dues sèries que s'han acostat, ha estat, d'alguna manera, aconseguir que deixi anar cap enrere. Fins i tot la consellera de Treball ha contradit les previsions del conseller d'Economia pel 2011. Nosaltres creiem que sí, que és possible crear ocupació dins el 2011. Això sí, el final de temporada deixa imatges com aquesta. Per això Comissions Obreres diu que la situació és insostenible i UGT critica la ineficàcia del govern.